Bona nit. Terrassa tindrà un nou pla de reducció del soroll i també de qualitat de l'aire. La intenció és reduir la contaminació acústica i ambiental a la nostra ciutat. Un pla d'actuació que podria incloure fins a una cinquantena de mesures. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Els lleioflautes denuncien la derivació encoberta de la sanitat pública a la privada. Avui han intentat entrar a Mutua Terrassa per entregar al gerent un manifest de la plataforma en defensa de la sanitat pública. Els artistes terrassencs Maria Dolors Duo Castella i Florià Soriguera, els Suris, han participat en un taller de pintura per als nens de 2 i 3 anys de l'Escola Bressol Municipal Vallparadís. Aquest dimarts s'han entregat els Premis Ciutat de Barcelona. Entre els guardonats, la terrassenca Eulàlia Grau ha rebut el Premi d'Arts Visuals i l'escriptor Jaume Cabré el reconeixement a la projecció internacional. 60 esportistes, entrenadors i dirigents, entre d'altres, opten als Premis de la Nit de l'Esportista, que tindrà lloc el proper 14 de març. Saray Gascón torna a estar entre les 10 finalistes a guanyar el guardó a millor esportista del 2013, on la novetat més destacada és el canvi de format d'aquest certamen. Se substitueix el tradicional sopar per una gala al teatre principal. Als esports ampliarem aquesta notícia i repassarem les darreres actuacions dels equips agarencs el passat cap de setmana en hoquei patins. Important pas cap a la permanència de l'esfèric després de guanyar el Manlleu per 4-2. També ens aproparem al món del BMX a través dels alumnes de l'Escola Goya, que avui han participat en una jornada de promoció d'aquest esport organitzat pel Consell Esportiu. L'Ajuntament de Terrassa vol reduir la contaminació acústica i ambiental a la nostra ciutat, un fet provocat principalment pel trànsit de vehicles privats. Per intentar buscar solucions, s'ha presentat el Pla de Reducció del Soroll i Millora de la Qualitat de l'Aire. L'Ajuntament de Terrassa ha presentat el Pla de Reducció del Soroll 2014-2018 i el Pla de Millora de la Qualitat de l'Aire de la Ciutat 2014-2020. Ho ha fet en el Consell Municipal de Medi Ambient, presidit per la regidora de Medi Ambient, Eva Herrero. Aquest és un òrgan consultiu on són representats els grups polítics municipals, les principals organitzacions econòmiques i socials, entitats relacionades amb la cura del medi ambient i experts universitaris. Les conclusions dels estudis realitzats per a la reducció dels plans apunten a que el 80% de la pèrdua de la qualitat ambiental a la ciutat és conseqüència del trànsit en vehicles privats. Per aquest motiu, tots dos plans inclouen un conjunt de mesures directament relacionades amb la mobilitat sostenible per afavorir l'ús del transport públic, la bicicleta i els desplaçaments a peu i per frenar l'ús dels vehicles privats i millorar el parc mòbil existent. Estem millor que l'anterior mapa de soroll que es va fer. Això és així. Estem millor, hem millorat. Per què? Doncs perquè s'han aplicat algunes mesures. No és una cosa d'un dia per l'altre, evidentment. És tot un procés. I l'important, en definitiva, és que totes les polítiques municipals vagin alineades i siguin coherents i tinguin en compte que si el que volem és millorar la qualitat de vida, la salut de les persones, no hi ha un altre camí que disminuir el trànsit privat. Els informes revelen que durant el dia un 8% de la població està per sobre dels nivells o objectius de qualitat acústica que el pla vol fixar. A la nit aquest índex puja fins al 15%. L'objectiu prioritari del pla és reduir el soroll allà on s'han detectat superacions. En el cas del pla de millora de la qualitat de l'aire, el consistori disposa d'un estudi de diagnosi. Aquest apunta que l'origen dels contaminants de Terrassa és el trànsit en vehicle privat, en un 72% en el cas dels òxids de nitrogen i un 80% en el cas de les partícules en suspensió a l'aire. L'objectiu del pla és millorar i restablir la qualitat de l'aire del municipi respecte a aquests dos contaminants. I nova acció reivindicativa dels lleioflautes a la ciutat. Avui, el col·lectiu ha entrat a l'edifici de Mutua de Terrassa i ho han fet amb la intenció d'entregar al gerent un manifest en suport a la plataforma en defensa de la sanitat pública.
El passeig Comte de Gara ha estat el punt de trobada dels iaioflautes per començar una nova entremaliadura, entrar a Mútua i aconseguir entregar al gerent un manifest de la plataforma en defensa de la sanitat pública. Finalment, això no ha estat possible i només han registrat la instància. Els iaioflautes han llegit un manifest en suport a la plataforma. Les dues entitats consideren una presa de pèl la sanció imposada pel Departament de Salut a Mútua Terrassa pel cas de Justiniano Villarán. El pacient va haver de pagar 9.000 euros per una intervenció quirúrgica per la via privada quan es podia haver efectuat per la sanitat pública, tal i com reclamava l'afectat. Lo que exigimos, como han comentado los compañeros, es que la sanción que ha habido aquí a Mútua es irrisoria, porque son dos faltas graves. Una es la pérdida de una derivación y la otra, según CatSalud, es el diagnóstico en 9 documentos antes de la operación, que es falta de veracidad. La plataforma considera que la Generalitat vol tancar així el cas amb una multa administrativa de quantia mínima, deixant sense sanció al doctor Juan Luis Maestro de León, el cirurgià del cas en qüestió. El metge té, a més de la de Villarán, altres denúncies pendents, com la de Càndida Flores, una altra pacient derivada encobertament de la sanitat pública a la privada. Justícia per a totes les persones que lo necessiten. Que sea justícia. Gràcies. La plataforma creu que es coneixeran altres casos similars properament i alerta de la gravetat dels fets. Diuen que la Generalitat no es pregunta si això és una pràctica habitual tolerada per Mútua, si és un cas aïllat o si de forma generalitzada es fan aquests traspassos d'expedients de la sanitat pública a la privada. Per això reclamen una sanitat pública universal i de qualitat, demanen transparència i rebutgen que es faci negoci amb la salut de les persones. Creuen que els pacients que paguen més passen per davant de la resta d'usuaris. No accepten que l'administració toleri aquestes trampes, abusos i corrupcions mentre la població i els treballadors i treballadores pateixen les conseqüències de les retallades dels darrers exercicis. Canviem de tema i parlem ara del nou projecte de l'EITAT. El Centre Tecnològic Terrassenc coordina una iniciativa per tal d'optimitzar pel consum d'aigua als equipaments turístics del Mediterrani. I ho fa amb el recolzament de fins a 7 països europeus. El Centre Tecnològic l'EITAT coordina un projecte europeu per optimitzar fins a un 50% el consum d'aigua en els complexes turístics mediterranis. Es diu Demomed i compta amb 15 socis de 7 països diferents. Aquesta iniciativa, que vol promoure diverses tecnologies per a una millor gestió dels recursos hídrics, té un pressupost de 4,1 milions d'euros. Reduir el consum d'aigua en origen d'aquests hotels d'una forma segura, d'una forma òptima, sostenible, i a més hem inclòs tecnologies innovadores que estan a punt de ser introduïdes al mercat i també tecnologies de tipus TIC, no? Més de control intel·ligent i gestió intel·ligent de l'aigua dins d'aquest sector. El projecte ha començat fa només un mes, té una durada de 4 anys i busca una solució versàtil per a qualsevol tipus d'instal·lació. Volem donar una solució tant a hotels amb poc consum, més petits, més familiars, que també n'hi ha, com grans resorts, i la solució s'adaptarà depenent del cas. Per exemple, en hotels més petits doncs es tindran en compte doncs només potser les habitacions, la piscina, un possible spa, i es vol fer una gestió integral de tot. Amb hotels molt més grans pots tenir unes àrees ajardinades, zones amb golf. Fins ara s'han aplicat mesures per reduir el consum d'aigua en àmbits concrets. Amb aquest projecte el que es pretén és una gestió integrada de tots els fluxos de l'aigua amb un control intel·ligent i amb noves tecnologies. Considerar totes les zones de l'hotel, veure les necessitats d'entrada d'aigua i les aigües residuals generades, aplicar la tecnologia idònia per poder fer un cicle tancat i reutilitzar l'aigua internament tantes vegades com sigui possible. El de Terrassa és un dels 3 projectes catalans d'investigació en l'àmbit de l'aigua als que la Comissió Europea concedirà 15,3 milions. Els altres 2 es desenvoluparan a Manresa i Barcelona. D'altra banda, la vaga a la planta de Panrico arribarà demà als tribunals. Un jutjat de Sabadell determinarà si la protesta indefinida dels treballadors és legal o no. Un conflicte laboral que finalment ha acabat als jutjats i també al Parlament de Catalunya.
Els treballadors de Panrico exigeixen al govern català que apliqui sancions contra la direcció de la companyia després que la Inspecció de Treball dictaminés l'octubre passat que està vulnerant el dret a vaga de la planta a Santa Perpètua. El motiu és que Panrico abasteix el seu mercat a Catalunya amb productes que arriben de les plantes que té fora del territori català. La plantilla ha rebut el suport d'Iniciativa per Catalunya Verge i de la CUP perquè es facin efectives les sancions. Denunciar el que la Inspección de Trabajo, una resolución en la que ella reconoce que la empresa está vulnerando un derecho fundamental como es el derecho a la huelga, queremos que al final se ejecute, que se sancione a la empresa y que no se utilice esa doble vara de medir que la empresa está utilizando. La plantilla de Panrico a Santa Perpètua presentarà també una querella criminal contra la direcció per un presumpte delicte d'injúries, ja que el seu portaveu va manifestar que no podia garantir que els treballadors no enverinessin la producció. I marxem ara fins a Sant Cugat. El municipi és un dels pocs que ha creat ocupació durant la crisi. En els darrers 5 anys s'han generat més de 4.000 llocs de treball. A més, la xifra d'atur s'ha mantingut per sota de la mitjana catalana. Un ecosistema procliu per captar capital, crear empreses i generar ocupació. És l'escenari local que, segons l'Ajuntament, explica per què Sant Cugat s'ha situat com l'única localitat gran catalana que durant la crisi ha creat ocupació, 4.372 llocs de feina entre el 2008 i el 2013. Els indicadors també posicionen Sant Cugat com el municipi amb la ràtio més elevada de Catalunya en la relació de llocs de feina per nombre d'habitants, amb una taxa del 58%. L'Ajuntament atribueix les dades a la consolidació del teixit empresarial de la ciutat, actualment amb 2.675 empreses, un 25% més que fa 10 anys. Segons l'Ajuntament, el repte és convertir Sant Cugat en un centre global de desenvolupament i també a mirar cap a Europa. Com Sant Cugat aprofundeixi el seu posicionament com a hub emprenedor de referència, no pensant en el municipi, ni en la comarca, ni en el país, sinó perquè sigui un hub emprenedor de referència pensant en el llarg termini doncs, d'un nivell molt més ampli, ho pot ser, ho tenim tot. Tenim el millor un sistema, un ecosistema universitari de coneixement, molt potent, empresarial molt potent. Els deures que es marca l'Ajuntament és reduir la taxa d'atur, situada en un 9,3%, amb 4.124 persones sense feina. No obstant això, les dades col·loquen Sant Cugat 14,6 punts percentuals per sota de la mitjana catalana. Més coses. L'Associació de Senegalesos de Terrassa denuncia la detenció de dos membres de l'entitat. Agents de la Policia Nacional, vestits de paisà, van entrar aquest dimarts a la seu de l'associació. Sense ordre judicial, van escorcollar el local. Es van detenir dues persones. Una d'elles es va posar en llibertat amb un ordre d'expulsió. I avui el jutge ha decidit posar en llibertat l'altra detinguda. La comunitat de senegalesos remarquen que la seva associació és un local social que ells mateixos han pagat i on la policia no pot entrar sense cap motiu aparent. La chica lo han detenido y han pedido su expulsión por no tener tarjeta de residencia. Y bueno, no tener tarjeta de residencia, pero no hizo ningún delito. Estaba en un lugar donde no tenían que venir. Y es una chica que muy importante por la asociación, muy importante por la comunidad, porque participa en todo lo que hacemos. Y por no tener un contrato de un año, hoy ha pasado la noche en el cárcel y tiene el riesgo de pasar 40 o 60 días también en un otro cárcel, que es este CIE. Y bueno, esto es la vida cotidiana que estamos viviendo aquí en Terrassa desde mucho tiempo. Canviem de tema. A apropar la pintura i les arts plàstiques als més petits. Aquest és el principal objectiu del taller que s'ha fet avui a l'Escola Bressol Vall Paradís. Aquest matí, els infants s'han pogut conèixer l'obra de Floreal Soriguera i també de Maria Dolors Duo Castella. L'Escola Bressol Municipal Vall Paradís ha rebut la visita aquest dimecres dels artistes terrassencs Maria Dolors Duo Castella i Floreal Soriguera, coneguts com els Suris. Tots dos han participat en un taller de pintura per apropar aquesta art plàstica als més petits, en aquest cas a nens de 2 i 3 anys. Forma part d'un projecte impulsat per la també artista Rat Soriano amb la col·laboració de l'Ajuntament de Terrassa.
Es tracta de donar a conèixer l'obra de grans artistes als nens. Aquesta vegada els han pogut conèixer de prop i veure com fan un quadre en directe. El que fem és apropar l'artista als infants a través d'un recull d'obres més emblemàtiques i aleshores a través de tallers el que intentem és apropar la tècnica i a la vegada doncs, conèixer alguna de les obres. Si és difícil ensenyar un petit, no és, perquè ells són més creatius que nosaltres. La canalla només dient el color i tinguin la llibertat de poder fer el que ells vulguin. Nosaltres podem aprendre dels nanos de la inspiració que tenen. En aquest projecte educatiu hi participen una seixantena de nens de les escoles de bressol municipals La Casona, Coloraines i Vallparadís. El treball se centra en artistes contemporanis. Intento que siguin tècniques que s'adaptin molt als nens petits, que no siguin racionalitzades, que no siguin unes tècniques complicades. No? Sí que realment jo crec que s'ho passen millor fent tècniques d'aquestes tan alternatives. No? No els estàs exigint, no sé com dir-te, no es poden passar de la ratlla, han de seguir una línia recta, vull dir, tot el contrari. Llavors jo crec que és on realment s'ho poden passar millor. A banda d'aquesta classe magistral, els nens en aquest darrer mes han pintat el seu propi quadre a l'aula. Les obres resultants, tant les individuals com col·lectives, s'exposaran el 28 de març al local dels Minyons de Terrassa. I temps ara, com cada dia, per abordar la informació esportiva, tot un seguit de notícies que, com és habitual, ens porta el nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, benvingut. Bona nit, Òscar. Avui em sembla que amb esports de patins, amb patinatge també, amb hoquei patins, amb esport de base, esport escolar, però comencem amb una nova edició de la Nit de l'Esportista perquè ja anem coneixent més detalls de la gala d'enguany. Sí, em vas dir ahir que portés bones notícies avui dimecres. Que ho intentessis, que ho intentessis. He tingut portar alguna cosa també que no sigui notícies negatives. Esperem, esperem. Anem a explicar-ho, va. 60 finalistes opten a guanyar alguna estatueta a la Nit de l'Esportista 2013, que se celebrarà el proper divendres 14 de març. Sara Gascón opta a revalidar el guardó aconseguit l'any passat com a millor esportista. Els altres 50 finalistes lluitaran per fer-se amb la distinció més preuada en les 10 altres categories d'un renovat certamen. Ja es coneixen els nominats a la 39a edició de la Nit de l'Esportista, trofeu Lluís Francino i Riera, uns guardons que es lliuraran el proper 14 de març. Aquest cop, però, l'organització ha canviat el format i se celebrarà una gala al Teatre Principal en lloc del tradicional sopar de cada any. En total són 60 els finalistes repartits en 11 categories diferents els que opten alguns d'aquests premis. El de millor esportista del 2013, Sarai Gascón, opta a revalidar el guardó aconseguit l'any passat. La nedadora del Club Natació Terrassa, però, té com a rivals els futbolistes Xavi Hernández i Vicky Losada, els nedadors Carla Campo i Albert Puig, el waterpolista Ricard Alarcón, el jugador d'hoquei David Alegre, els atletes Just Associats i Jaume Leiva i el jugador de futbol sala Diego Blanco. Els altres 50 candidats lluitaran per fer-se amb la distinció més preuada en la resta de 10 categories. Equip de l'any, esportista promesa, entitat, dirigent, entrenador, dedicació al món de l'esport, organització d'esdeveniments esportius, esport adaptat, suport i col·laboració econòmica en el món de l'esport i fita de l'esport escolar. L'actor Pep Plaza, popular per les seves imitacions al programa Cracòvia, serà l'encarregat de dirigir aquest certamen obert a tothom, prèvia reserva al Servei d'Esports de l'Ajuntament. Més coses. Doble victòria dels equips d'hoquei patins de l'Esfèric aquest passat de setmana. El femení va vèncer en partit aplaçat a la pista del Santa Maria del Pilar de Madrid per 2-4, un triomf que col·loca les agarenques en 8a posició a l'hoquei lliga. També va assolir els 3 punts al conjunt que dirigeix Kevin Rodríguez i ho va fer davant d'un dels rivals que lluita per l'ascens, el Manlleu, per 4-2. Un pas molt important dels terrassencs de cara a assolir la permanència a la primera catalana. Marc Torra va avançar als osonencs, però Francesc Cortés va empatar per l'Esfèric abans del descans. A la represa, els gols d'Ernesto Hidalgo, Joan Morral i de nou Cortés, aquest últim en el darrer minut, van permetre als de la Sagrada Família aconseguir una victòria molt valuosa de cara a aconseguir la permanència a la primera catalana.
No deixem els patins, parlem ara de patinatge. El Club Natació Terrassa va aconseguir 8 podis en la desena edició del Trofeu Sant Pau, celebrat el passat dissabte al municipi de Sant Pere de Ribes. El natació va brillar en la categoria infantil femení, atès que va ocupar les 3 places del podi. Sílvia Leiva es va endur la victòria per davant de les seves companyes Yaiza i Mireia Algaba. El Club Agarenc va doblar presència en el podi en el laví femení amb el segon i tercer lloc de Berta Romero i Luisa Jiménez, respectivament. Ariadna Heredia va adjudicar-se la victòria en iniciació, mentre que Marc Jiménez va acabar tercer, la mateixa posició aquesta última per Judit Lázaro en categoria cadet. L'únic representant masculí, Llorenç Álvarez, va finalitzar quart en categoria júnior. El BMX és una disciplina esportiva poc coneguda, o almenys no té el seguiment mediàtic d'altres esports. Avui l'hem volgut conèixer de més a prop a través de l'Escola Goya, un de la vintena de centres educatius que s'han inscrit en aquesta iniciativa organitzada pel Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa. El Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa, conjuntament amb el Club BMX Terrassa, estan organitzant al llarg d'aquesta setmana i la vinent tot un seguit de jornades de promoció esportiva d'aquesta disciplina al Centre de Tecnificació de BMX. Hi participaran un miler d'estudiants de primària i secundària procedents de 19 centres de la comarca. Aquesta activitat es troba inserida dins del programa de promoció esportiva que el Consell ofereix als centres educatius dins del seu horari lectiu amb l'objectiu d'apropar esports minoritaris o poc coneguts i de difícil aplicació dins del centre educatiu. Ens vam iniciar amb una única setmana d'activitat i ara hem ampliat a 2 setmanes i són 2 setmanes que tenim completament complertes d'escoles que volen participar. Tenim un circuit aquí que, com els propis del club ja diuen, és un dels millors circuits que tenim a Catalunya. Llavors, jo crec que el fet de poder estar en un circuit, el fet de poder provar un esport que no tenen al seu abast en la seva vida normal, no? Pues jo crec que això és molt motivador i a més venen i s'ho passen molt bé. Jo crec que és una activitat que és molt divertida. Aquest dimecres ha estat el torn de l'Escola Goya. En sessions d'una hora els joves s'han familiaritzat amb el terreny i les bicicletes. Sortir de les aules per unes hores ha estat molt ben rebut pels alumnes, que s'ho han passat d'allò més bé. Mai l'havia practicat, però això m'encanta. És molt divertit i també pots fer carreres i és molt diferent d'anar al carrer amb la bicicleta normal. I les rampes són molt divertides. Molt divertides, no? Sí. Hi ha vegades que et caus, però bueno, t'agradaria continuar i continuar. Aquesta no ha estat l'única activitat programada pel Consell. Divendres passat, l'Institut Investigador Blanchard va acollir les fases finals de tenis taula individual en categoria infantil, cadet i juvenil dels Jocs Esportius Escolars. La competició va plegar una 60ena d'aficionats a aquest esport, entre ells esportistes del Club Pingüí de Fopar, dins del projecte d'inclusió social que organitza el Consell. Manel Jiménez, de l'Institut Matadepera, es va endur el triomf en infantil masculí. En cadet, Juan Manuel Camacho, del Blanchard, va acabar primer, mentre que el seu company, Busselham Fraia, va aconseguir la victòria en juvenil. Doncs com cada setmana, la nostra ració d'esport escolar a l'informatiu de Canal Terrassa. I de bones notícies. I de bones notícies. Més gratificant donar bones notícies. Intentem, anem a fer-li un tot d'atenció als clubs, una miqueta, a veure si ens porta bones notícies a nivell també esportiu. Molt bé, Joan, moltíssimes gràcies i fins demà. Vinga, adéu. Aquest dimarts s'han entregat els Premis Ciutat de Barcelona. L'acte ha comptat amb l'assistència del regidor de Cultura a l'Ajuntament de Terrassa, Amadeu Aguado. I és que entre els guardonats trobem la terrassenca Eulàlia Grau, un reconeixement a la seva obra i al seu compromís ètic. A més, l'escriptor Jaume Cabré també ha rebut el premi a la projecció internacional. Cal recordar que Cabré sempre ha estat molt vinculat a la ciutat de Terrassa, on va començar a treballar a l'Institut Can Jofresa. De Barcelona, doncs, home, em fa sentir amb molta responsabilitat. Doncs som a punt d'acabar i avui ho farem amb l'exposició que es pot veure a la Casa Soler i Palet. Es tracta de la mostra Llibertat emocional de l'artista Eulogio Pleguezuelos. Amb aquestes imatges i també amb la música dels Pets arribem al final. Serà fins demà a la mateixa hora. Més informació a internet al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També ens poden seguir a les xarxes socials, Twitter, Facebook i YouTube. Bona nit i que descansin.
Cap al vespre és quan estàs com a cansat i no saps el que fer i et quedes fixat i et trobes molt sol. El soroll s'esvaeix i mires el carrer i no hi ha gaire gent.